I de què va aquest conte, Hegel? Que van a la neu, es posen en una casa contents. I qui va a la neu? Crec que Són nens, són animals, són extraterrestres? són animals que van i tenen gratges. I el Lee? Què? El Miguel m'ha explicat, Qui? l'Hegel m'ha explicat el conte que es diu Quatre gossets negres. Hi havia quatre gossets negres que estaven adormits i un estava estirant un davantal i s'ha caigut una cistella al cap de menjar. I després ha sortit un gos blanc I ja està? sí. I ja està. Us ho heu passat bé? Sí. Doncs vinga, ara fer el dibuix. Laia m'ha ensenyat un llibre que es diu Les 1000 meravelles. M'ha agradat molt perquè posava moltes coses que no havia escoltat nunca. Mai. I te'n recordes alguna cosa que t'hagi agradat del llibre? O algun personatge? Un personatge m'ha agradat perquè s'havia caigut dins d'un agujero, D'un forat. d'un forat, I havia pogut sortir del forat? i no No? Vaja, s'ha quedat allà per sempre. sé. Ah? I Laia, què ens pot explicar, Laia? La Daniela m'ha contat un conte que es deia El Nil. El Nil està... El Nil està a mà... Malalt. I per què està malalt el Nil? Què li passa? Que tenia varicel·la. Tenia varicel·la. I què és la varicel·la? Que tenia Picor? Per què? Què li picava? Què és el que li picava? mosquits. Mosquits? O granets? Tenia granets al cos. Tenia granets. I es cura al final el Nil? Es posa bo? Sí, Vale. T'ha agradat? sí. I a tu, Daniela? Doncs ara ja podeu anar a fer el dibuix. La Rebaixa m'ha llegit el conte El meu millor amic i els extraterrestres. Tracta d'extraterrestres. I què passen? Aventures? Sí, T'ha agradat? sí. Romaissa, m'expliques què t'ha llegit la Mireia? El meu papa és el millor. El meu papa és el millor. I de què va? De que tracta de que el seu pare se't mor. Per què? Te'n recordes alguna cosa? Fa alguna cosa aquest papa perquè sigui el millor? Sí, fa de professor Oh, i fa de cuiner. carai, quin papa, Sí que treballa. T'ha agradat? I a tu, Mireia? Sí? Anem a fer un dibuix ara? Vinga. Ja l'està Vale. La Laura m'ha explicat un conte que es diu Loca cançonera. I de què va? Va d'una nana que celebren el seu cumpleaños. Seu aniversari. Molt bé. T'ha agradat? Sí. Laura?
T'ha agradat? Sí. Us ho heu passat bé? Sí. Aneu a fer el dibuix, vinga, o continueu.